Kid, this one's for Gabby. L'os i els amics. Dos amics anaven junts per un camí quan veien sortir un os enorme que llançava terribles ruïts. «Socor! Auxili!», van cridar. El més prim dels dos no va trigar a trobar refugi entre les branques d'un arbre, però el seu amic, massa gras, no va poder fer el mateix. «Dóna'm la mà i puja'm», va suplicar. «Corre, afanya't!». «No puc», va replicar el més prim mentre pujava cada cop més amunt. Si ajudo a algú tan gras com tu, corro el risc de caure, i no vull que l'os em devori». La temible fera guanyava terreny a poc. De la seva boca en sortien ruïts temibles i cada vegada s'anava apropant més a l'home gras, però de sobte es va deixar caure a terra. «He sentit a dir que un os mai ataca a un cadàver», el va dir per a ell el viatger. «Em faré el mort». Immòbil es va fer el mort. Mentre l'os l'anava ensumant, després l'animal se'n va anar, realment convençut que l'home estava mort. Quan l'os se n'havia anat, l'altre viatger va baixar de l'arbre i li va dir al seu amic: «Has tingut molta sort i has escapat pels pèls. Em pregunto per què s'hi haurà anat l'os. Fins i tot me sembla que t'ha xiuxiuejat alguna cosa a l'orella». Va dir: «Què t'ha dit?». «L'os m'ha recomanat que no torni a viatjar d'ara en endavant amb alguna que només pensi en si mateix, que no ofereixi ajuda quan la teva vida està en perill. És en els moments difícils quan els reconeix als vertebrats amics». I amb aquestes paraules l'home va seguir el seu camí sol. Vet aquí un gat, Vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha foc. Kid, this one's for Gabby.